i tornem al Nadal per a disfrutar d'un Nadal únic i singular a la nostra comunitat valenciana. I parlem del Belén que se fa i se pot disfrutar aquests dies de Nadal a la localitat de Xàtiva. Un Belén monumental, un Belén únic i diferent, no només a la comunitat valenciana, jo crec, al món. I això va començar una pequeña història molt bonica d'un artista faller d'aquesta localitat, de Xàtiva, que va regalar en el seu dia al seu poble, al seu ajuntament, el seu naixement, les figures de Sant Josep, Maria, el xiquet, i a partir d'ahir va començar una bonita història que s'ha convertit en un referent on l'any passat van passar una quantitat de persones que cada any va superant-se. Així que per a parlar de tot allò, tenim amb nosaltres a la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Xàtiva. Molt bona vesprada, què tal, com estem? Hola, bona vesprada, què tal? Bona, a més que esteu d'enhorabona, no? Perquè quan arriba el Nadal és un motiu, sempre és un motiu important per anar a la Xàtiva durant tot l'any, no? I també en aquesta fira d'agost, que és molt important, però sobretot quan arriba el Nadal, no? Perquè primer són unes dates entranyables, però a més perquè teniu un Belén monumental que cada vegada agarra més força per al públic de fora, no? Sí, la veritat és que, com tu bé dius, dos moments forts a la nostra ciutat són la tradicional Fira d'Agost, del 15 al 20, que és l'època en la que Xàtiva es converteix en tota una revolució. Els carrers canvien totalment la seva estètica. I un altre moment important, com tu bé apuntaves, són els Nadals. Evidentment, tenim aquest Belén monumental que any rere any ha anat creixent i ha anat consolidant-se com un element diferenciador i com un atractiu turístic afegit al que ja pot oferir Xàtiva. Aquest Belén monumental, si entrem en més detall, ocupa una superfície d'uns 1.600 metres quadrats. És un Belén gran, a tamany real, a tamany natural, en el que intentem recrear un xicotet poble format per distints elements, com són carrers, i intentem recrear també parades d'oficis tradicionals, oficis antics. També tenim un llac de 250 metres amb aigua natural, diferents fonts, que són reproducció de les fonts que tenim a Xàtiva. Sabeu que Xàtiva és coneguda com la ciutat de les mil fonts, evidentment és un element que no podia faltar al Belén. Tenim fonts, tenim animals també, animals vius, tot tipus d'aus, ànecs, oques, tenim també gallines, tenim conills, tenim coloms, tenim pollastres, tenim fins i tot un camell, un element també que no podia faltar en el Belén. I, com bé deia, intentem reproduir una miqueta el que seria un poble. Este Belén, porta molt de treball darrere, i la Brigada de Parcs i Jardins és la que ha treballat des del 5 de novembre, estan efectuant aquests treballs de muntatge. La veritat és que fan un treball extraordinari perquè convida a tot el món que vingui a veure el resultat, perquè la veritat és que val la pena. I aquest Belén, com deia, són unes instal·lacions amples situades a l'Albereda de la ciutat, que ocupa el passeig principal de la nostra ciutat. Mariola, perdona, que t'he dit regidora de Cultura i de Turisme, Sí. Regidora, què t'anava a dir? Que en definitiva, un naixement que cada vegada agarra força, perquè cada vegada augmenta, diguem, el seu tamany i les seues figures, i també l'arribada de gent, no?, que passa per Xàtiva estos dies de Nadal, no? Sí, evidentment, Xàtiva és una ciutat amb molt de potencial turístic, però el Belén és un atractiu turístic afegit. I l'any passat va passar? L'any passat teníem una mitjana d'unes 4.900 visites diàries. En total van ser més de 200.000 persones les que van passar pel Belén. Però si diu pronte, però... Que es diuen pronte, però és molta gent, i enguany, evidentment, des de l'Ajuntament continuem apostant per ixe Belén, continuem promocionant-lo fora de la nostra comarca per a que la gent el pugui conèixer, apostem per ell i, evidentment, esperem enguany poder superar aquestes xifres. I remuntant-nos un poquet a la història del Belén, tu has comentat que, efectivament, el Belén va néixer com un naixement. En principi eren les figures que composen un pessebre, no un naixement.
aquestes figures van ser creació de Pepe Martínez Moyà, un artista faller sobradament conegut, que bueno, pues, va tindre la gentilesa i l'amabilitat de donar aquestes figures a l'Ajuntament de Xàtiva. Després, a poc a poc, van anar afegint elements i a poc a poc pues, ha anat cresquent, ha anat fent-se més gran i com he dit abans, ja tenim una superfície de 1.600 metres quadrats que és important. Després també part de les figures són d'un altre artista de Xativí, Xavi Herrero, que també va tindre l'amabilitat de cedir-nos les seues figures i bueno, els dos artistes que nomenes són sobradament coneguts, han, bueno, pues, han treballat per a l'Ajuntament de València, la creació del monument faller de l'Ajuntament de València i també d'altres monuments de secció especial. També m'agradaria agrair a tots els veïns i veïnes que també el Belén és un Belén sostenible perquè està fet molt d'ell amb materials reciclats i molts veïns i veïnes que ja tenen per casa empreses que tenen coses que no, bueno, pues que no utilitzem i que retirem i tal, pues, amablement cedeixen aquests materials perquè la brigada pugui utilitzar-los i pugui anar reinventant-se també, no? I siga, bueno, pues siga, com he dit, un Belén sostenible, no? Perquè també, que també és important per a nosaltres perquè sempre implica pues, reduir la despesa i agilitzar sempre també els treballs. Clar que sí. Per últim, no sols estar el Belén a Xativa, que és el motiu principal, un dels motius principals per què anar este Nadal, però a més unes activitats paral·leles per a xiquets, per a majors, fira artesana, en definitiva una àmplia gamma d'activitats i d'un calendari molt ampli a Xativa estos dies de Nadal, no? Sí, la gent que vinga a Xàtiva, des d'ací convide a tot el món que no ho hagi fet, que, bueno, pues que els esperem a Xàtiva per poder disfrutar d'este Belén, que bueno, m'agradaria recordar que inaugurem este proper dissabte a les 6 de la vesprada amb una gran festa per a xiquets, una cercavila, després a les 7 hi haurà un concert també a l'Albereda, inaugurem com a dia dissabte i estarà obert des del dissabte 15 de desembre fins al 6 de gener en horari de 10 del matí fins a les 10 de la nit, un horari ampli. També recordar i recalcar que és el Belén més gran d'Espanya, que això també suscita molt interès i molta expectació, i que l'entrada és lliure, és gratuïta. El Belén també té una vessant solidària, que també és important bueno, pues, recalcar. L'entrada és gratuïta, com he dit, però bueno, la gent que el visita, tenim diferents fonts en la instal·lació i la gent pues, és el típic test de demanar un desig i llançar una moneda, no? una moneda a la font i aquests diners que s'arrepleguen van destinats a ONGs solidàries de la ciutat de Xàtiva. I també si volen bueno, pues fer les seues compres de Nadal o prendre qualsevol cosa, bueno, pues jo crec que un pla perfecte per a poder fer conciliació familiar aquests dies que la gent pues, sempre tenim més temps lliure, no? per passar, disfrutar en els nostres xiquets, xiquetes, en la família, en els amics pues, que s'apropen a Xàtiva i que, bueno, que podem passar el dia, visitar el castell, descobrir també la nostra gastronomia, perquè no? Tenim una ciutat que té molt a oferir i des d'ací pues, bueno, convide a tot el món a que ens visite. Clar que sí, hay que anar a Xàtiva, hay que disfrutar del Belén més gran, el naixement més gran de tota Espanya. En definitiva, enhorabona pel vostre treball. Moltes gràcies. A disfrutar de Nadal com una Xàtiva. I records a Pepe Martínez Moyà, no sé si anirà o no el divendres inaugurat. Jo suposo que sí. Però sobretot és un fenomen, és un gran treballador.